Benvolguts, ginesterols i ginesteroles, sigueu benvinguts i benvingudes al Pregó de Sant Martí 2020. Aquest any 2020 ha estat especial per a molts de vosaltres. Per uns, per l'arribada d'un nou membre a la família o per una pèrdua dolorosa. Per altres, perquè heu començat a l'escola, a l'institut, a la universitat. Alguns heu trobat la vostra primera feina. Altres heu iniciat l'etapa de la jubilació. Alguns heu trobat la persona estimada. Altres us heu adonat que ja no us estimàveu. Hi ha hagut varietat a moltes cases. Però el que ens ha marcat a tots ha estat la pandèmia. Venim d'uns mesos difícils. El control del virus és una responsabilitat col·lectiva de tothom. La nostra conducta, el nostre dia a dia, hi té molt a veure. Us demano que feu cas de les recomanacions que ens donen. Tenim el mantra: rentat de mans, distància física i mascareta. Rentat de mans, distància física i mascareta. I recordeu que no l'heu de tirar per terra, va al rebuig. Per prudència, per responsabilitat i prioritzant la salut de tots, aquest any no serà un Sant Martí com sempre. El format serà reduït i sense activitats presencials per evitar el contagi. Tenim la voluntat de mantenir la tradició el màxim que puguem. Tindrem Sant Martí, però serà confinat. Tot i la distància que hem de mantenir, per acabar amb el bitxo, us demano que feu vostres els actes en línia, que compartiu el que feu per les xarxes. No podrem viure el Sant Martí com voldríem degut al coronavirus, però des de l'Ajuntament estem intentant fer el possible per a que tingueu un trosset de festa des de casa i a casa. Així doncs, ara farem el passi de bandes a una quinta que ho ha tingut ben galdós. Tot i això, quan els hi hem demanat, han estat. Moltes gràcies a l'Èric, a l'Anna, a l'Aila, a la Carla, a la Cristina, al Joan, a la Júlia i a la Rosa. La Festa Major de Sant Martí és l'event més esperat per part dels ginesterols i ginesteroles i, per fi, podem celebrar que ja ha arribat. Tot i que aquest any sigui atípic a causa d'una pandèmia envoltant-nos, les ganes i el sentiment festiu no ha desaparegut. El Covid no ens pot eliminar la festa del nostre patró. Així doncs, els quintos del 2002 de Ginestar ens alegrem d'anunciar l'inici de Sant Martí, una festa que gaudirem amb la família i els amics més propers, sense oblidar les mesures establertes per garantir la major seguretat dels nostres. Bones festes majors i que segueixi la gresca! Doncs ara continuarem amb el passi de bandes. Ho farem per dates de naixement. El primer és Joan de Calacassora i li posarà a la banda la tinent d'alcaldessa, la Tere. Ara la propera és la Júlia de Cala Segarra i li posarà a la banda la regidora, la Montserrat. I ara li toca el torn a la Carla de Calpaleta i li posarà a la cinta la Jane, regidora. Ara li toca a la Cristina de la Forquilla i li posarà a la banda la Tere, tinent d'alcaldessa. Bueno, ja veieu quines quintes més guapes que tenim.
Continuem amb la Rosa de Capaquet, li posarà la banda la regidora, la Montserrat. Continuem ara amb l'Aila, de Cala Carnetes, i li posarà a la banda la regidora, la Jane. Ara continuem amb la més petita de la quinta, amb l'Anna de Catximet, li posarà a la banda la regidora, la Montserrat. Aquest any, el pregó d'inici de festes el faran diverses persones que ara mateix i des de ja fa uns quants anys són molt lluny de Ginestar. Però degut a les circumstàncies que estem vivint, poden estar una mica més a prop nostre. Des de Malahide, la Mireia de Calferrer, que va marxar ja fa 21 anys. Francesc de Chavarria, des de Dublín, on viu des de fa 18 anys. La Gemma de Cala Valentina fa uns 10 anys que volta pel món i farà el pregó des de Londres, on viu ara. La Marta de Colorado fa 17 anys que va marxar i avui ens parlarà des d'Adeje, a Tenerife. La majoria de Sant Martí sempre ha sigut diumenge a la nit. Jo recordo de petits que el diumenge a la nit sortíem del bar de Mario, agarràvem les carrosses o agarràvem uns tractors i anàvem a fer soroll de les cases. Com el diumenge de Sant Martí cap dia. Per mi, tots els dies de Sant Martí eren especials i si en tingués que escollir un, de veritat que no podria. Però una cosa que era tan especial com els dies de Sant Martí era la setmana abans. Quan al Pla del Pou arribava el tiro, arribava los caballitos, arribava el bar. Bueno, se muntava allí un ambient ja que un començava a disfrutar les festes encara que encara no hagués arribat Sant Martí. No sabria què destacar de les festes de Sant Martí, perquè de fet hi ha moltíssimes coses que m'agradaven. Suposo que començaria recordant com anàvem a esperar jo i la Glòria agafades de la mà de la iaia, que anàvem a esperar el sant al Pla del Pou. Els divendres també em feien molta il·lusió perquè ens despertava la banda amb el passacalles i repartia les coques. Moltes vegades baixàvem en pijama a buscar les coques que després menjaríem per esmorzar. El mateix divendres m'agradava moltíssim perquè després del ball de plaça anàvem corrent al local d'espectacles a buscar un bon asiento per mirar l'espectacle que feien. Havia de ser un asiento una mica estratègic perquè no volíem estar molt davant, volíem veure bé però no molt davant ni als costats perquè ni la vedet ni el màgic o el que fes hipnosi t'estirés per pujar dalt. El dissabte suposo que destacaria els correfocs, m'agradava moltíssim, me feia molta por, la mare ens feia anar amb la roba d'anar a fer olives per evitar les botanes i al començament anàvem amb el pare. Diumenge potser el recordo com un dels dies més tranquils. Al matí anàvem a gastar-nos tots els quartos que ens havien quedat, al tiro, a la tomba de l'escola, als cavallitos i també als cotxes de xoque. Després, el dilluns, era el dia dels ginestarols, perquè la majoria de gent que no vivia fora havia marxat i els ginestarols, alguns amb més ressaca que els altres, anàvem a fer la gincama que organitzàvem los quintos i anàvem també a la famosa trencada d'olles i el xocolate. Les festes per mi era el diumenge a la nit, perquè clar, ens quedàvem los del poble, era molt més, no sé, m'agradava més i bueno, sempre acabàvem al bar de la Marisol o a la Forquilla de dia i tot el petit. Però era el diumenge a la nit, que era com més de ginestar. La roba de Sant Martí, jo recordo que de petit sempre la comprava a Mora i després una mica més gran ja la comprava a Tortosa. Me'n recordo que sempre anava molt estrafalar i recordo que tenia un xalequito d'americana que sempre portava damunt per Sant Martí. Estos són bons records que tinc. Cada any per Sant Martí
Martí la roba l'anàvem a comprar a Móra o a Tortosa. I la meva festa estrella va ser una falda de llana a quadros que portava aquí al davant una agulla així de gran, de color platejat, me'n recordo. No crec que avui en dia deixessin portar a cap nena d'aquesta edat, perquè devia ser com la Katie Lady, una agulla d'aquestes dimensions en aquesta punta. Perillós total. Les festes de Sant Martí començaven amb molts nervis i amb molta il·lusió aviat a la nostra casa. Crec que cap allà al setembre o a l'octubre ja començàvem perquè havíem d'anar a comprar-nos el traje de Sant Martí, que era el traje que estrenaves cada any i que després te'ls posaves el diumenge dels dies que anaves a missa. El traje de Sant Martí sempre el compràvem al mateix puesto, el compràvem a Móra, però no ni a Móra d'Ebre ni a Móra la Nova. Anàvem a una botiga que es diu Móra, que no sé si està encara, però estava a Tortosa, i cada any ens compràvem allò el traje nou. Alguna vegada anàvem, jo a la Glòria sempre vesties iguales, però a vegades anàvem nosaltres amb falda i jo amb pantalons. I recordo que algun any havíem sortit amb altra gent del poble repetits. Si no la memòria no em falla, amb l'Ester de Xera vam sortir una vegada repetits. Bueno, la roba de Sant Martí la compràvem a cada descarrega, em sembla, quan era més petita, però me'n recordo que una vegada vam anar a l'Otiatxol i la de Totà, vam anar a Tortosa, vam voltar tota la tarda per Tortosa, i quan ja vam arribar a l'última botiga, que era ja a les 8 de la nit, em sembla, vaig estar 3 quarts d'hora dins, i quan vam acabar de provar-m'ho tot, i vaig dir, la Benetton també està a Tarragona, no? Diu, sí, dic, pues bueno, ja m'ho compraré allí. Però bueno, ja em sembla que el Tiatxol encara se'n recorda. El menú de festes majors a casa quasi sempre consistia en tenir sopa, la mama feia canelons i també cada any ens preparava una cassoleta de fricandó. A la nevera també sempre hi havia el que dèiem xuches, que bàsicament teníem tot tipus de formatges, teníem pernil i tot tipus d'embotits, perquè si teníem gana en qualsevol moment poguéssim obrir la nevera i picar alguna cosa. La mare sempre ha sigut molt bona cuinera i per Sant Martí mos feia una sopa molt bona, mos feia també sarsuela, titot amb prunes i teníem també molts dolços, els panellets que havien sobrat o que havia guardat, pastissets que havien fet amb la iaia, coraçons i, com no, la coca que havíem comprat amb la banda. El menú que recordo de la festa major era los entrants de la iaia, que feia les pataques, les feia ella, les ratllava finetes, i feia les pataques fregides, les bandejetes de plata amb pepinillos, berberechos, mejillons, los canapés de la padrina, i després hi havia sarsuela, sopa de peix, i bueno, i postre, i les ameles tostadetes, cafès i tal. Al sortir del local sempre hi havia boira, sempre, però no sé si era perquè hi havia boira de veritat o és perquè anàvem molt carregats de cubates. Fills, tapeu un momentet les orelles per aquesta pregunta. Tots tapats? Bueno, ara que ja no mos senten, us tinc que dir que per Sant Martí, al sortir del local, molts dies hi havia broma, molta broma. Quan sortia del local, que no sé l'hora que era, l'hora que fos, sempre havia broma. Jo recordo que havia broma, fred, bueno, broma, hi havia broma. Al sortir del local sempre hi havia molta boira, de fet semblava que fos com a Londres. Moltes vegades per anar-nos a calentar les mans anàvem a la foguera que feien perquè donaven pa torrat i llonganissa o sardina de casco. Jo era de les més de pa torrat amb llonganissa que no pas la sardina, no. En aquella hora no em venia gaire de gust. La torrada sempre amb llonganissa, que no falti mai la carn, que sempre m'ha agradat. Jo, sardina de casco. Bueno, jo sóc més de torrada amb llonganissa. Quan sortíem a les 4, a les 3 del matí, no sé l'hora que era, el que recordo era més menjar torrada amb llonganissa. Sí, podia menjar que la sardina. Les nits de festa al local i les nits de festa al bar de Mario, m'encantava molt sortir de festa, arribàvem a les 10-12 del matí a casa i continuàvem el dia següent, era un no parar i ho trobo molt a faltar. Era l'ambient que es creava al poble. La gent, grans, mitjans i petits, tots ens reunien
a les diferents activitats que es feien. Ens trobàvem tots a les carrosses, ens trobàvem tots al ball de plaça, ens trobàvem tots al local i era una festa molt bonica per aquest motiu. I això ho trobo a faltar, reunir-nos tots i estar tots junts i veure gent que fa temps que no veus i els que viuen fora del poble, que viuen al poble i que disfrutin també i que ens trobem tots d'aquestes festes. El que més trobo a faltar de Sant Martí és la xaranga. Quan sortíem del local, que anàvem al pub de Mario, que sortíem per a fer la xaranga, el carrer de la Creu ple de gent, la xaranga tocant, els camions parant quan encara no estava la carretera nova. Sí, és el que més trobo a faltar i em sembla que era el més bonic perquè estava tothom al carrer. A Dublín tenim Sant Patrici, que són les festes majors aquí el dia 17 de març. No se compara, òbviament, però el més semblant a les festes majors de Ginestar sempre ha sigut Sant Patrici. Per Sant Patrick se fan les carrosses, que Sant Patrick és el patró d'Irlanda i es fan cada any carrosses. La gent dels pobles i de les ciutats van pels carrers principals i amb les carrosses i tots disfressats. I això podria ser una miqueta l'equivalent a les carrosses que tenim al poble. I me recorda les festes majors de Ginestar, i tant que sí. Coses que em recorden Sant Martí són quan sento campanes, em recorden el retoc de campanes que feia Cinto, anunciant una missa, i l'altre són quan sento coets o sento petardos, que recordo els focs artificials i també els coets que tirava Simó al Pla del Pou anunciant el començament d'un acte de les festes. I a Tenerife no hi ha cap activitat que em recordi Sant Martí, l'únic pot ser una mica les carrosses que fem a Ginestar i aquí una mica el carnaval de dia que surten a les carrosses i això, però que va m'enrere molt més allí. Bueno, que tingueu molt bones festes, enjoy Sant Martí i que comencin les festes majors. De las fiestas. Visca Sant Martí, que comencen les festes majors. I really hope that you enjoy Sant Martí festivity. I wish you the best for these days with a lot of fun. Visca Sant Martí i que comencin les festes! Bones festes i molt bon Sant Martí. Adéu, visca Ginestar! Ja! Bones festes! Ja! Moltes gràcies. Esperem poder saludar-vos ben aviat pel poble. No vull acabar sense un agraïment a tots els veïns i veïnes que han estat i estan treballant en primera línia en aquests moments excepcionals. Sanitaris, persones que netegen, la brigada, la Iolanda, cosidores de mascaretes, botigueres, el món de la pagesia, mestres, així com a les persones que viuen de la cultura i la restauració. Recordem-los quan tot això acabi. Agraïu-vos també a cadascun de vosaltres per la vostra paciència, responsabilitat i comprensió davant les mesures sanitàries que s'han hagut d'implantar. I us demano que continueu sent responsables per a que tot passi el més ràpid possible. Agrair les companyes i els companys de l'Ajuntament pel seu suport constant i incondicional. Cuidem-nos tots molt. Celebrem el Sant Martí a la xarxa. Bon Sant Martí a tots. Moltes gràcies.